L'Ajuntament t'informa. M'enxampeu revisant el currículum del meu nebot. Avui en dia s'ha d'ajudar tant com es pugui als joves. Tens tota la raó, Òscar. Per això l'Ajuntament ofereix informació i assessorament gratuïts als joves. Amb orientació sobre estudis, però també sobre el mercat laboral i recursos per trobar feina. Feina i estudi, però també altres temes d'interès com habitatge, estades a l'estranger. Ho pots trobar tot a facebook.com/fanaticsbcn. No m'agrada que l'Ajuntament ens tingui en compte, els joves. Ens? Sí, vull dir que pensi cantidubi a nosaltres, perquè els joves encara diem cantidubi, oi? Sí, cantidubi, sí. Ajuntament de Barcelona.